armes de les tropes de Felip V i la traïció del poble anglès trencant el pacte de Gènova. Però en moments com aquest hem de ser realistes i recordant els que el 1714 van lluitar amb el vessament de la seva sang, morint per defensar les nostres... Us en preocupeu per fer-ho. I els 614... L'Ajuntament de Sant Iscle de Vallalta. Convergència i Unió. Triunfa